poder compartir els cursos en tantes alumnes, no? I per tant me sent absolutament un privilegiat d'entre els que estem així estant. Per fet que esteu així, donar-vos l'enhorabona, perquè us heu fet ara, independentment de la primera, un resum d'un dia perfecte. Són 5 al tren. Són 5? Bueno, pues són 5. No, s'acaba de posar. Al final, que no la dona, perquè és un resum, que és un fet de 5 de 4, només 2 dies, que ja no només és un resum, sinó que també és projecte. A veure si demà s'ha fet en aquesta il·lusió i en aquestes ganes que vosaltres hi heu posat als sistemes. Lògicament, jo agraïm-vos a tots els que esteu i a tots els que esteu així a la taula, però agraïm fonamentalment i felicitar a les alumnes i a les professores. Però ja no només felicitar, sinó també agrair, i en el meu cas, a més, en una doble vessant. Quan us vaig donar els apunts, es començava amb una anècdota que no tindria cap inconvenient en repetir ara, perquè al principi era en el primer full de l'anècdota, però quan ha passat després dels 20 dies que estiguérem, doncs encara trobo que tindria més sentit, la podria posar també en l'última plana. L'anècdota és molt simple, feia referència a un concert al qual assistia Bon Karajan, i quan acabava el concert li preguntaren a Karajan per el director de l'orquestra, no? A la qual havia assistit ell, en aquest cas, com oient, no? I Karajan va dir, mai havia vist tants músics tocant perquè un només ballar. Bé, doncs jo diria exactament el mateix. Mai he tingut ni ha hagut tantes professores per a un sol alumne. I això un dia, en la primera plana, jo ho tornaria a dir, a més us ho dic des veres. Per tant, no només la felicitació, sinó el meu agraïment perquè he après moltíssim.